Bé, suposo que tots podeu visualitzar en aquests moments a la vostra pantalla la pantalla de l'Air Commander. Anem a introduir i analitzar una taula de doble entrada. Fem la senzilleta, dues fileres i dues columnes. Posem etiquetes, columna 1, columna 2, filera 1, filera 2, i posem valors. Pes 4, per exemple, i 5, 10. Cliquem a d'acord, ja tenim doncs, aquí la nostra taula. Si ens fixem una mica en la sortida que ens fa tota aquesta seqüència de comandes, el que fa és crear una taula com una matriu de 2x2 i diu que la llegeixi per fileres, posa noms a les fileres, a les columnes, i al final de tot es borra la taula. Per tant, aquesta taula ara no existeix, està esborrada, però si tornem a executar aquestes comandes, amb punt table, doncs tenim la taula. Fer un gràfic d'aquesta taula és tan senzill com fer un diagrama de barres, bar plot de punt table. Si executem el bar plot de punt table, ens fa, com podeu veure, un gràfic de barres de la taula. Tenim aquí el 3, 4, el 5, 10. Per tant, ens ha fet el gràfic de barres. Què passa? Fa les barres apilades. Si vosaltres voleu barres no apilades, s'ha de modificar aquesta comanda. I simplement doncs, el que posaríem és que ens els faci de costat. I amb la comanda coma beside true ens faria les barres una al costat de l'altra. Si aquestes barres els volem en color, doncs li podem dir doncs, que ens els pinti amb els colors del Arc de Sant Martí. I anar afegint comes i especificacions ens va millorant els gràfics. Clar, aprendre's tota una comanda com aquesta és dificultós. Per això el que té l'Air Commander són plugins que els teniu aquí a l'apartat d'eines, al menú d'eines, que si carregueu aquests plugins, n'hi ha moltíssims, però un que ens millora les comandes és el Libsur. Com carregueu un plugin em fa fora de l'Air Commander i he de tornar a entrar. I ara, si anem al menú de gràfics, veureu que hi ha tota una sèrie de gràfics nous. I aquí, entre ells, hi ha el Bar Graph Enter Table. És el mateix menú d'abans, que aquí podem posar-hi doncs, el 3, 4, 5, 10 d'abans. Ja em posa doncs, si vull amb color eines o no, amb el Rainbow, si vull que hi hagin rètols i si vull les barres apilonades o costat per costat. I amb això doncs, aconseguiríem fer un gràfic de barres amb colors equivalent al que havíem fet abans. Fixem-nos que la comanda que fa, aquesta d'aquí, fa un bar plot de la taula que ha creat aquí, posa etiquetes i diu que les columnes han d'estar de costat i que els colors doncs, els faci segons el rainbow. Si vosaltres els colors, pensem que estem treballant en una taula 2x2, per tant, si els colors els voleu d'altres colors, doncs simplement també podeu posar doncs, els colors, doncs, el red i el blue. O si no els voleu amb red i amb blue, sinó que el voleu amb negre i magenta, doncs podeu jugar aquí i posar els colors que vulgueu, o negre i gris. Si voleu, els colors que us agradi. Si alguna cosa heu fet malament, doncs no us imprimirà el gràfic
sinó que us donarà un missatge d'error. Com aquí, que jo m'he oblidat de posar un parèntesi. Ja tindríem, doncs, negre i magenta, o negre i gris, o blau i el que vulgueu. Tots aquestes plugins que hi ha aquí, doncs, el que fan és augmentar capacitats de l'Air Commander. L'Air Commander és un paquet tancat, però permet, doncs, que s'hi vagin incorporant mòduls. I igual, doncs, que aquí, doncs, en els resums, doncs, amb el Lipsor aquest, doncs, hi ha més menús dels que hi ha. Hi ha aquest, abans hi havia la taula, introduint ja una taula d'entrada, doncs Lipsor dona més possibilitats a entrar i analitzar una taula de doble entrada. Per tant, aquesta és una de les millores que es poden fer que no estan implementades a l'Air Commander, ja sigui per comanda directa o ja sigui fent servir els plugins com és aquest de Lipsor.